Fira de Nadal! Fira de Nadal per tothom! Que només sortien els botiguers, i es va fer durant 16 anys. A partir del 16è any, van decidir que se li tenia que donar un tom en aquesta fira, que fos més dinàmica, més participativa, i van decidir de convidar artesans d'arreu de Catalunya perquè vinguessin. 4 anys que portem fent aquest tipus de format, hem gairebé doblat les parades que participen. Cada any la fem a partir de l'últim cap de setmana abans de Nadal, o sigui, sempre caurà cap de setmana abans de Nadal, i això és molt important perquè als voltants no hi ha cap més altra fira, a part de la d'Arets de Mar, però ja ens queda una mica lluny, i amb moltes corbes per poder arribar. Creiem que la fira està agradant, la major part d'artesans i de botigues del poble estan molt contents, i esperem seguir fent-ho així de bé i que continuï durant molts anys.